I per als equips catalans que disputen l'eliminatòria d'ascens a la segona B, un guarisme de cada. La Pobla té un bon marge contra l'Egea, el Malleu haurà de tornar a guanyar fora i a l'Espanyol B, diumenge al migdia, li espera remuntada a Santa Adrià. L'Espanyol B, que arribava al Mendralejo amb la intenció d'atacar, es va veure sorprès per una Extremadura molt contundent jugant a la contra. Molt aviat, en el minut 8, les coses es torçaven pel filial blanquiblau amb un gol duro, que aprofitava el refús d'Edgar Badia. El gol tan matiner no entrava en els plans de Raúl Longhi, que veia com el rival trobava molts espais a l'esquena de la defensa. El d'ahir va ser un partit de nervis i, en alguns moments, massa tensió. El Francisco de la Era presenta un aspecte ben allunyat del que tenia quan s'hi jugaven partits de primera divisió, però aquesta temporada l'equip extremeny l'ha convertit en un fortí. Carmona va fer el 2-0 en el minut 39 i el públic local ja es veia amb els dos peus a la tercera ronda. En tenien motius, ja que en tot aquest 2012 encara no havien vist el seu equip encaixar un gol a casa. Però el gol era el que necessitava l'Espanyol B per seguir viu en l'eliminatòria i la diana va arribar en una jugada individual de l'ex del Reus, Jorge Díaz. El 2-1 obre de ple les opcions de l'equip català, que fins al final del partit es va convertir en dominador del joc i va disposar de bones oportunitats per endur-se un resultat encara millor pel partit de tornada, que es jugarà diumenge al migdia a la Ciutat Esportiva de Sant Adrià. La vinculació entre el Nàstic i la Pobla, si hi ha dubtes, és més forta que mai. Abans de començar el duel contra l'Egea, el president de la Pobla va rebre el reconeixement de la Federació de Penyes del Nàstic per la trajectòria de l'equip. Al marge de la impossibilitat de pujar pel descens grana, la Pobla de Mafumet camina amb solvència per la fase d'ascens i contra l'Egea, els de Quico Ramírez van dur la iniciativa des del començament. Primer avís de Víctor Oribe. Els seguidors aragonesos van veure com el seu equip es mostrava molt contemplatiu i com els locals duien la iniciativa. Rubén Casanova, aquí, no pot culminar una bona centrada de Xavi Boniquet. El contraatac o alguna errada en defensa semblaven l'única opció per al campió del grup aragonès de tercera. Però tot i la bona feina de Boniquet amb les seves internades per la banda esquerra, totes les mirades estaven posades cap a un desenllaç en la segona meitat. Un cop repassats la resta de marcadors de la jornada, aquest espectador va poder veure com els locals continuaven la tònica de domini. Una jugada d'habilitat de José Ángel Bueno per la línia de fons va ser la primera de cert perill per a la Pobla a la represa. Però el premi a l'esforç pobletà no va arribar fins al minut 70 i va ser a pilota aturada. Falta clara sobre José Ángel Bueno i transformació perfecta de Jordi Roca per establir l'1-0. El gol va acabar de destapar els locals i dos minuts després una centrada de Xavi Boniquet la rematava de primeres Rubén Casanova per aconseguir un marge esperançador. En todo caso no nos podemos confiar con el resultado porque esto son eliminatorias que las vas a tener que pelear hasta pasado el descuento. L'Egea va avançar línies per intentar buscar un gol de pes de cara a la tornada, però pràcticament no va inquietar. El punt d'honor de la Pobla continua de manifest. D'un servei del porter Fran va néixer la jugada del gol del Manlleu. L'equip osonenc sabia que amb l'anada a casa era important treure un bon resultat i l'1-0 de Baruc feia justícia a un inici de partit de clar domini dels de Francesc Argol. Més just encara hauria estat que l'equip català marxés al descans amb un avantatge més gran, ja que va disposar de bones oportunitats. La més clara a les botes de Jordi Aumatell en una acció que va treure el porter visitant Ricardo. Però tot l'esforç fet en els primers 45 minuts va passar factura i a la segona part va ser el Binissalem qui va controlar el joc. Tito va enviar una pilota al travesser i tot i que Planagomàs va inventar aquest xut que va estar a punt d'entrar, al final el domini visitant es va traduir en el que tothom temia. A 6 minuts del final una acció plena de rebots va acabar amb el gol de López. Bueno, anàvem guanyant 1-0, una de les jugades claus del partit d'avui. Espero que no sigui de l'eliminatòria, però del partit d'avui penso que és el 2-0 que han tingut amb l'1 contra 1 d'en Jordi Aumatell. El resultat segur que és just, valorant ells l'ocasió que han tingut al pal i que ens han acabat apretant, i valorant que en Jordi també ha tingut el 2-0 la primera part, penso que pot ser just. Com ja va fer el camp de les Palmes B, el Manlleu haurà de buscar la classificació amb un bon resultat a fora. El camp del Binissalem estarà obligat a guanyar o empatar a més d'un gol.